Serien per Junts per Terrassa, senyor L'Ajuntament Genís. celebra un ple Sí, extraordinari gràcies, d'urgència per alcalde. acceptar la renúncia del fins ara regidor de Junts per Terrassa, Miquel Samper, després del seu nomenament com a conseller d'Interior. A Samper el substituirà la número 5 de Junts per Terrassa, Montserrat Trullàs. L'ara flamant conseller ha tingut unes emotives paraules de comiat pels seus companys de consistori. Però m'emporto, a part d'aquesta experiència, anem a dir, política i professional, doncs de la meva tasca com a regidor o com a tinent d'alcalde, quan ho estava amb l'alcalde Ballart i amb el Partit Socialista, doncs dir-vos que me'n vaig amb el gran record de tots vosaltres i probablement amb la paneta de no haver-vos conegut més, doncs tinc un càrrec que ja us avanço, poso a disposició de la ciutat. Els comiats dels portaveus han anat des dels elogis tant de la vessant professional com personal del ja exregidor a la immediata reivindicació aprofitant el seu nou càrrec al govern. Sí. Durant el teu pas per l'Ajuntament has aconseguit que la teva brillant oratòria no eclipsés la teva capacitat pedagògica. Fins i tot vam poder pujar acords conjuntament des de les comissions, cosa que no s'havia fet, que jo sàpiga, fins ara. I és que la política la fan persones, però no és personal mai, no ha de ser mai personal. No vol dir que no ho sigui a vegades, per desgràcia. El 2015 vam participar i vam participar d'una manera molt personal també a nivell d'un pacte de govern, i després també en el trencament, que va ser un moment més difícil. Crec que és un bon exemple de capacitat de diàleg, de pacte, de voluntat d'entesa i de flexibilitat per posar sempre els interessos de la ciutat, especialment en les grans qüestions, per sobre dels interessos i de les estratègies de partit. L'advocat Miquel Samper assumia aquest dijous el nou càrrec de conseller d'Interior en substitució de Miquel Buch, de la mà del president de la Generalitat, Quim Torra. Samper s'ha passat 5 anys a la política local, que va entrar-hi per succeir a Josep Rull, al capdavant d'aleshores Convergència i Unió a Terrassa. En aquests anys ha pogut desenvolupar tasques tant des del govern, gràcies a un pacte amb els socialistes, com des de l'actual situació a l'oposició.